encara queda part de la meua edeta. Un gran municipi romà ja fa més de 2000 anys. La vida va ser pròspera ací per a mi i per als meus. Encara queda per a vosaltres part de la nostra història, de la teua història. El temps ha volgut preservar les empremtes de les nostres vides i fer-vos coneixedors d'un passat per escoltar. Els mausoleus us parlaran dels rituals front a la mort, les creences en una vida futura i la vinculació amb la terra del nostre poble. Vols conèixer la teua, la meua història?